Saraís és un poble de la vall de Boí, a l'Alta Ribagorça, i és també el protagonista del llibre La creu de Saraís, de Jordi Badia i Luis Jogome, una novel·la escrita a quatre mans en la que els autors busquen que el lector s'ho passi bé. Escriuen coordinats en una novel·la d'intriga amb una trama ambientada a l'actualitat, però que fa viatjar el lector al passat i que transcorre també per Uganda, Barcelona, Lisboa o Bangkok. Es coneixen des dels 14 anys, quan estudiaven junts a la Salle de Barcelona, i escriuen conjuntament fins a obtenir el resultat final. Que ni ell ni jo ens imaginem escrivint sols. No, la veritat que no. Escriure conjuntament és un luxe, perquè a més d'escriure doncs, tens el plaer de riure i de compartir moltes coses, moltes sensacions. Sí, vam començar amb el Llegat de la Vall junts, aquí seguim, i les que estem planificant ja i començant a desenvolupar doncs, també les plantegem conjuntament. El secret, ser amics des dels 14 anys. La novel·la pot ser la continuació del seu primer llibre, El Llegat de la Vall, també inspirat a la Vall de Boí, i que va tenir un gran èxit de públic i de crítica, però es pot llegir també independentment. És ficció construïda sobre una base real, amb espais que es poden visitar y amb fets documentats. Nosotros somos autores de novelas, en este caso ya dos y tenemos una tercera en el horno. Siempre decimos que lo que se le puede pedir a una persona que escriba es que cuando menos se documente correctamente, que huya de las Wikipedias y estas cosas y que vaya a las bibliotecas y a los anaqueles y busque y rebusque y obtenga el dato completo. Cuando menos eso, que la novela esté correctamente documentada. Es tracta d'una aventura èpica que ens transporta a l'època de les creuades i dels templers, però que recorre també una part del segle XVIII a París i al Vaticà per arribar a l'actualitat, i que es pot trobar en català publicada per La Magrana i en castellà per RBA.